Norbert Font i Saguer va ser el pioner de l'espeleologia catalana. La seva intensa activitat es va desenvolupar entre els anys 1874 i 1910. Entre les cavitats que va explorar destaquen l'avenc de Can Sadurní, l'avenc del Bruc i la Ferla, on va superar els 100 metres de profunditat. El 1908, Mossèn Faura i Sans va ser un continuador incansable. Amb membres del Club Muntanyenc va coincidir amb Mossèn Font i Saguer a l'exploració de l'avenc d'en Roca. Rafael Amat i Carreras va continuar amb les exploracions entre els anys 1923 i 1928. El 1936, un grup d'espeleòlegs del Club Muntanyenc barcelonès va explorar l'avenc dels Esquirols. Amb el grup d'exploracions subterrànies, creat el 1948, les exploracions es van succeir d'una manera espectacular per tot el massís del Garraf i Ordal. L'any 1966, el material de l'època ja permetia exploracions amb certa comoditat i seguretat. Una colla d'amics van començar a fer excursions i baixades a petits avencs molt assequibles, ajudats per una corda de cotó. Els primers espeleòlegs del centre excursionista de Vallirana van ser en Pere Gener, Jaume Joan, Miquel Ferrer i en Leonci Canals. El massís càrstic del Garraf i de l'Ordal és un lloc amb moltes cavitats que els espeleòlegs de Vallirana han explorat i estudiat des de l'any 1966. Toni, tu que ets d'aquí, de Vallirana, aquesta cavitat que va ser del Font i Saguer, quina història té? Doncs aquesta cova és l'única surgència que hi ha a l'Ordal i és una de les més antigues que es coneixen per aquesta zona. Ja en Font i Saguer va fer la seva teoria l'any 1898, va dinamitar una fissura, una esquerda que hi havia aquí fora, i va connectar amb les galeries naturals que donen el sifó. De manera que Vallirana aprofita aquesta aigua a través d'una resclosa que hi ha aquí, al costat del sifonet, i tota l'aigua s'alimenta a Vallirana. Antigament, aquestes aigües venen del Pla d'Ardenya, que passa que el Pla d'Ardenya està desmantellat per les canteres i capta molt poca aigua. Però antigament, tota l'aigua que sortia per aquí movia els molins d'aquí a la desembocadura del Llobregat, vull dir, davant de Molins d'Ara. Pere, tu abans m'has dit que fa 50 anys que l'havies fet. Sí, però què va representar per tu tot això? Home, va ser molt interessant en aquella edat quan començàvem a fer espeleó, ficar-nos aquí dintre i veure tot això. Pensa en aquella edat, quan érem petits, a baix al riu, que és el que deia el Toni, baixava aigua i hi havia peixos. Vull dir, i quan plovia, recordo que anàvem a Ardenya a veure per on s'enfonsava l'aigua per trobar els avencs, que després s'han anat trobant, però com diu ell, amb les pedreres s'ha quedat tot fotut. Les pedreres ha canviat tot. O sigui, l'última excursió que tu vas entrar aquí, quan fa? Uns 50 anys. 50 anys, mare de Déu. El grup d'espeleologia de Vallirana comença a finals dels anys 60 com un grup així parroquial, un grup d'amics i tal, que es dediquen a fer espeleologia, muntanya i altres activitats. Sobre els finals dels anys 70 es canvia de local, es deixen els calabossos de l'Ajuntament i és l'època on quan es fa més espeleologia científica perquè es destapen
a Pla d'Ardenya s'explora com si fos, no sé, com que ho tenim a prop, és, diguéssim, el massís on es desenvolupen tots els treballs d'investigació. Es destapen tots els arenys que hi han coneguts, s'estudien i es topografien i posteriorment es fan els catàlegs que encara existeixen i estan en funcionament. El grup continua, la gent va canviant, com és lògic i natural, i el grup que arriba a l'actualitat és un grup compacte, un grup sòlid, on ens dediquem a fer activitats de tot tipus, principalment esportives. L'alta densitat de fissuració de les calcàries fa que l'aigua de pluja s'infiltri ràpidament, iniciant el procés de dissolució al subsòl. Això, juntament amb altres factors geològics, fa que el Garraf i l'Ordal sigui un massís caracteritzat per l'abundància d'avencs. Les cavitats verticals constitueixen el principal al·licient pels espeleòlegs. Per mi és la primera vegada que faig un avenc. És espectacular i segur que hi tornarem. Com a membre del Centre Excursionista de Vallirana apoyarem sempre a la nostra secció d'espeleologia de l'Ordal. L'espeleologia és un esport de risc reglamentat per la Federació Catalana d'Espeleologia. La pràctica d'aquest esport requereix un curset d'iniciació que pot realitzar-se en el nostre club o en algun d'aquells diversos clubs de Catalunya. Amb aquest aprenentatge es poden afrontar les diverses disciplines esportives i científiques que donen sentit a aquest esport tan complet. A Catalunya hi ha una gran varietat de coves i avencs. La més profunda és el sistema de la Bergadera, amb 571 metres de desnivell, i la més extensa la cova La Xambra, amb més de 26 quilòmetres de galeries. Aquesta cova està considerada una de les més boniques del món per les seves espectaculars formacions d'aragonita.
Les galeries blanques tenen les parets recobertes per concreció de calcita blanca amb cristalls d'aragonita, als quals se les superposa un dipòsit de nòduls d'hidromagnesita. La cova està protegida amb una porta i només pot ser visitada per espeleòlegs molt qualificats. El paisatge subterrani és molt divers i els espeleòlegs hem de dominar totes les tècniques amb seguretat. A més d'avencs verticals amb pous, també hi ha coves amb rius subterranis.
L'aventura de l'espeleologia t'espera. La secció espeleològica Ordal del Centre Excursionista de Vallirana et dona la benvinguda. Vine amb nosaltres i coneixeràs un món sota l'horitzó.